Doncs coneixerem avui el Raval medieval i començarem per un dels espais, anem dels espais més importants, però no només del Raval, de tota Barcelona, des del punt de vista històric de l'època medieval. I el primer són les drassanes. Les drassanes són la primera parada d'aquesta ruta històrica que convida els assistents a conèixer el barri del Raval durant l'edat mitjana. Aquest va ser un dels centres de producció naval més rellevants de la Mediterrània i una porta d'entrada a aquesta zona que durant molt de temps va quedar fora muralles. Que el mateix nom de Raval prové d'una paraula àrab, rabat, que vol dir espai fora muralles, i això l'ha condicionat durant molt de temps, però encara així, a dins hi ha hagut molta empenta i també durant l'edat mitjana, un centre on hi havia gran quantitat de monestirs, convents, és a dir, d'ajuda social, d'enclavaments benèfics i assistencials per a la ciutat. Durant aquest mes de novembre, aquells que ho desitgin poden fer aquesta passejada on de sud fins a nord descobriran que la ciutat ha sofert molts canvis des d'aquella època. Tot això eren horts, eren terres de cultiu on estem ara. I baixaven rieres, també. Hi havia monestirs, cases gremials i poc més. La següent parada és el monestir de Sant Pau del Camp, que compta en el seu subsol amb un dels jaciments neolítics més importants d'Europa i que data del 5.000 abans de Crist. El monestir, a més, amaga un claustre molt especial. El claustre és romànic, però és molt original per aquesta forma de trèvol. Tan original que Picasso, quan estava estudiant a Barcelona, hi venia molt aquí a dibuixar i també a estar-se pensant sobre el passat, història, etc. Durant la ruta hi ha espai per conèixer la història a través dels comerços del Raval, que mitjançant uns codis QR fan accessible la descripció del punt històric més proper a la botiga, tan sols acostant-hi el telèfon intel·ligent. I així, la ciutat, mica en mica, tot i viure-la diàriament, agafa una altra dimensió. Jo sóc filla de Barcelona i la veritat és que hi ha carrers que no els havia trepitjat encara fins avui. Saborejar coses que les has vist cada dia però que no has profundit en elles, doncs realment et fa sentir d'una altra manera. El barri el conec, però bueno, quan te l'expliquen així, a més aquest noi ho explica fantàstic, doncs molt bé. Vull dir, hi havia coses que les sabia, però altres que no les sabia i que m'ha anat molt bé. Com per exemple que la plaça del Pedró va acollir primerament el mercat de Sant Antoni o que... La capella de Sant Llàtzer és del segle XII i és un dels edificis més antics també de tota Barcelona. Una oportunitat per conèixer més enllà i descobrir que cada racó del Raval és fruit d'una llarga història.